L'última sessió extraordinària del ple municipal del 2015 aprova per majoria absoluta un pressupost de més de 17.100.000 euros. Això representa un 1,37% més que l'any anterior i un 4,4% sobre el pressupost corrent. Entrem amb en uns creixements lleugers i creiem que serà més autònic els propers anys. Cal veure l'evolució del pressupost des del punt de vista corrent, que no és gens rellevant. L'equip de govern format per Esquerra i la CUP ha posat de manifest la necessitat de canviar les dinàmiques a l'hora d'elaborar el proper pressupost anual. Tenim moltes ganes d'elaborar un pressupost zero, eh, d'aquell partint ben bé des d'esborrar absolutament, i si aquesta administració no és capaç de pagar els llums durant cinc minuts i tornar-ho a encendre, i tornar-ho a encendre després, si no som capaços de qüestionar-ho tot, absolutament tot, el que estem fent els pressupostos anuals seran sempre continuistes. Un dels canvis més notables en les tarifes serà la de l'aigua, amb un increment mitjà del 19%. Aquest sorgeix d'un estudi de tarifes elaborat per la Diputació de Barcelona i que pretén evitar l'augment del 26% que proposava el concessionari. Un 7% és per un cànon municipal, és a dir, hi ha un benefici per part de l'Ajuntament. És a dir, hem aconseguit una diferència d'un 15% respecte a la proposta que proposava el concessionari. Es tornarà a revisar, es faran més estudis a sobre d'això, però és l'única manera que hem tingut d'evitar aquest increment tan, tan alt i, i pel que amb totes les dades actuals doncs, podíem, podíem ajustar-ho. També es va aprovar la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals pel 2016, desestimant així les delegacions presentades per Convergència. Les nostres intencions, el que volíem com a govern, bàsicament era garantir un nivell d'ingressos similar o a poder ser una mica superior al de l'any precedent i fer-ho, en la mesura del possible, també guanyant progressivitat. I això, bàsicament, ho hem fet en aquesta proposta de tipus diferenciats d'IBI. I aquesta era la reacció dels grups opositors. Esquerra Republicana, quan estava a l'oposició, juntament amb gent pel canvi, doncs vam demanar la rebaixa de l'IBI. Nosaltres ho continuem demanant. Vostès, quan estan al govern, fan tot el contrari. Hi ha gent que té propietats amb les quals estem posant un tipus d'un 10% més, que potser part de les propietats no tenen res més doncs siguem una mica decorosos de com tractem les coses i tinguem estratègia de recaptar impostos. A més a més, durant la sessió plenària, tots els regidors de l'equip de govern van explicar i detallar les seves línies de treball associades al pressupost. Les més rellevants, la reurbanització del carrer Doctor Klein, les inversions en els parcs Pompeu Fabra i Pinatons i la reforma de la tèxtil Rase amb la tèxtil, amb la tèxtil raça, és un projecte. Hem calculat aquest projecte en base als estudis bàsics que hi ha aquí a la, a la casa. Si sí, després d'aquest projecte s'adjudica per menys, perfecte. Però és un projecte que ens permetrà aquesta, aquesta subvenció i, executi, eh, i executar aquesta, aquesta, aquesta obra durant aquesta, durant aquesta legislatura. Trobo una borrada, eh? us ho dic en sèrio, eh? perquè es va, es va rehabilitar les tres naus que hi ha ara i no, i no va costar ni una quarta part d'això. Aquestes inversions ascendeixen a 6.000 euros, totes finançades amb endeutament.